Vamos a ver, yo... Si no falta la suerte de les trobarà un joc de la mano. Clar que sí que existeix, Guillem, que vol dir que no. Nins i nines, que vos agrada. Estem molt revolucionats. Què us passa? Estàu revolucionats? Mira que heu sopat bé, vaig. Que anava a anar-hi. Sí, claro, paga tú que eres millonaria. No. Pots tapar un parell de forats en 10 milions, o no? Pues estaba a punto de comprarme un piso y el sábado, en vez de ir al banco a pedir los 10 millones, pues ya deposité el cupón. Ell és un gran exemple de que va començar cercant-se sola. És a dir, ella va apostar, no? Va fer missions... Però no just això, és que el curiós és que ella va canviar un número. I això a vegades succeeix el contrari, que has tornat. Eso es fortuna, o sea, eso no puede ser otra cosa. Pero cuando unas probabilidades imposibles. Le habían ofrecido 4-0. Que sí, estás comprando. Ahora entiendo por qué nunca me han dado. Un moment. No vos n'aneu, agafeu aquest comandament a distància, el poseu damunt la taula, li fermau una corda que no s'amogui, no me canvieu de cadena, d'aquí no res tornem amb gent de paraula, no mos deixin, no?